Hola, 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 què tal? Provant, funciona. Benvinguts al Vlogmas número 10 o 11, 10 em sembla que és. Ens trobem a Barcelona i anem a fer una miqueta al guiri, perquè jo no he anat mai al Bosc de les Fades i és una cosa que tothom ha de fer una vegada a la vida. Llavors anem a experimentar aquesta sensació, a veure què tal és. Què et sembla? M'acompanyes? Jo les fades de moment tampoc les he vist. Estem fent el guiri amb un gin tònic i un ron cola que ens ha costat 8 euros cada cosa, em sembla, o 9 euros cada cosa. Hi ha molts anglesos, la gent parla anglès aquí. Tu què opines d'això? De guiris.